Jo soc Josué Sabater Moreso, tinc 30 anys i soc ramader. Tinc estudis superiors també a nivell d'universitat, soc tècnic en explotacions ramaderes, graduat en Ciència i Salut Animal i màster en Nutrició Animal. Els animals sempre han sigut la meva passió i ja des de ben petit a casa ho havia viscut perquè generacions anteriors sempre havien estat ramaderes. Estàvem en unes altres instal·lacions que eren una miqueta més antigues, a la part vella del mas, i allí abans també vam tindre un ramat de cabres de llet, vam tindre ovelles. L'activitat principal va ser els porcs en greix, o sigui, sempre hem treballat dins del sector porcí, però per intentar diversificar una mica tot el que és el negoci, doncs vam decidir obrir una altra línia de ramaderia i decantar-nos pel cabrum de llet. A vegades me deixaven munyir una mica quan tenien cabres, ajudava a mon pare, a mon iaio a donar menjar a les ovelles i amb els porcs el mateix. Intentava fer tot el que podia, sobretot les feines més fàcils i que requerien menys esforç. Jo sempre ho he tingut clar. Des de ben petit sempre volia dedicar-me a un tipus de ciències dedicades al món animal, ciències veterinàries o ciències més agronòmiques a nivell de granja, i sempre tenia claríssim que volia treballar per mi, a casa, amb els nostres animals i amb les nostres explotacions ramaderes. Cada vegada n'hi ha menys i això és una de les coses que jo porto veient i dient des de fa molt temps, sobretot amb la problemàtica que hi ha amb la cabra de car, que per exemple entre aquí el poble i la serra de Tivissa és on se concentrava el volum més gran de cabra blanca i rasquera, que és l'última raça autòctona catalana. Allí sí que hi ha un verdader problema de trobar gent que es vulgui dedicar al món del pasturatge. Amb els temes de cabrum de llet, que estàs ja més concentrat en una explotació, en una granja i que treballes més in situ en un lloc determinat, que no has d'anar a la muntanya els 365 dies de l'any, encara ens podem defensar una mica. I en el cas del relleu generacional, espero i desitjo que a la llarga, si mai tinc fills i volen seguir, que puguin dedicar-se perquè s'hi puguin guanyar la vida. Però amb altres sectors, com el que és la cabra de car, allí sí que hi haurà un problema molt important per temes de relleu generacional, perquè els fills ja no voldran continuar aquestes tasques. Vivim ara mateix en un moment que és molt més complicat que abans poder sobreviure, perquè com ja sabeu, tot el tema matèries primes, tot el que és llum, gasoils, l'alimentació dels animals, el preu que ens paguen a nosaltres en matèria prima està en un moment crític, és un moment complicat, i ara més que mai aconseguir ser eficients, aconseguir aquesta eficiència requereix que la persona que estigui al capdavant de l'explotació estigui format i tingui uns coneixements adequats per poder aconseguir que venim ja uns anys veient com petits ramaders o granges petites familiars que no s'han tecnificat i no s'han especialitzat han de tancar portes perquè no poden suportar els costos de producció. I cada cop més necessites més animals que siguin molt més productius, que siguin molt més eficients per poder sobreviure. No fer-te ric, sobreviure, que avui per avui és el més complicat. Desgraciadament, m'agradaria poder dedicar més temps als animals, però avui per avui, per temes administratius i burocràcia, com ja sabeu, la majoria dels ramaders estem molt posats en tot el que són permisos, documents, seguiment... O sigui, nosaltres estem treballem amb una raça pura, que és la cabra florida, estem dins d'una associació de millora genètica, ens dediquem a fer genètica, ens dediquem a produir llet, ens dediquem a vendre llet als petits formatgers i grans formatgers. Tot això, vulguis o no, comporta a nivell de paperassa una feina que algú l'ha de fer. I vulguis o no, em toca fer-la a mi. La sort és que tinc un equip humà que també ens ajuda a fer les tasques diàries de munyida, vacunacions, assistència als parts, revisar la recria, els cabridets petits quan neixen. Tot això som 3 persones treballant i la meva part, la meva feina, bàsicament és controlar, supervisar, donar un cop de mà als moments on ja apreta més la feina i portar tot el tema administratiu de l'explotació, que és el més complicat. Doncs jo i la resta de companys que estem dins del sector ja fa molt temps que ho tenim clar, que
només hi ha dos camins per nosaltres a seguir. Un és la intensificació i produir el més eficientment possible per a poder suportar els costos de producció, i l'altre és intentar buscar un guany afegit, doncs fent venda directa del cabrit, fent venda directa dels productes que surten de la matèria prima, de la llet, venem formatge i, si pots, doncs intentar vendre la reposició o genètica, que són les femelletes que surten de les cabres. O sigui, hem d'aprofitar al màxim cada punt de la nostra producció. Una solució que és vital i està en mans de tota la gent d'aquí, de casa, començant per Rasquera i acabant per totes les Terres de l'Ebre. I és que a l'hora de consumir tinguéssim la capacitat o poguéssim dedicar una mica i perdre temps per veure quin producte és d'aquí, consumir el producte de Terres de l'Ebre, intentar, si mai mengem un cabrit, que sigui de Terres de l'Ebre i que poguéssim apostar per les empreses d'aquí del territori, perquè nosaltres, en el nostre cas, tenim un projecte que es diu Cabrit de Rasquera, que ja des de fa 2 anys ja l'estem tirant endavant, que és la comercialització de tot el cabrit que s'està produint entre la Serra del Boix Cardó i la Serra de Tivissa, i intentem comercialitzar tot el nostre cabrit, a més, els cabrits que estan produint els altres ramaders. Quina diferència hi ha? Que estem donant el preu digne i real que hauria de cobrar un pastor o un ramader per aquell cabrit.